No a la intervenció militar de Síria, a la violència contra el poble sirià, no a l'ús d'armes químiques, no a la manipulació, informació sobre aquest conflicte bèl·lic, no a la indústria armamentística. Bones tardes i gràcies. No a la guerra, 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 no a la guerra. No a la intervenció militar de Síria, a la violència contra el poble sirià, no a l'ús d'armes químiques, no a la manipulació, informació sobre aquest conflicte bèl·lic, no a la indústria armamentística. Bones tardes i gràcies. No a la guerra, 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 no a la guerra. I de les Illes Balears perquè expressi de manera massiva el seu rebuig a aquesta guerra, des de l'honor que produeix els convenciments que l'única possibilitat d'aturar el desastre és la resposta unànime i decidida de la població. Aturant l'agressió a Síria, tirant molt fort, aturant l'agressió a Síria, aturant l'agressió a Síria, aturant l'agressió a Síria, aturant l'agressió a Síria i no a la guerra, no a la guerra, no a la guerra. Gràcies. No a la guerra, no a la guerra, no a la guerra. No a la intervenció militar de Síria, a la violència contra el poble sirià, no a l'ús d'armes químiques, no a la manipulació, informació sobre aquest conflicte bèl·lic, no a la indústria armamentística. No a la guerra, no a la guerra, no